Sí, sí, estic aquí, que ara el Pol s'està acabant de col·locar, sí, que és que en principi cap novetat, vale? El que hem parlat abans, es manté tot. Ok, Andoni. Hola. Què tal, Mario? Bona tarda, companys. Dos mesos després torna a la Lliga. Sembla que no hagi passat el temps perquè ens trobem al mateix racó aquí al Gol Nord on estem instal·lats després d'aquest nou futbol que ha arribat després de la pandèmia, perquè el partit malauradament torna a ser a porta tancada. Sembla que sigui igual que el final de la temporada passada, però no, avui comença una Lliga nova, una Lliga que ja va començar fa dues setmanes, però en clau Barça el que més ens importa és el que comença avui a partir de les 9 de la nit entre aquest Barça i Villarreal. De seguida tornem amb totes les novetats en un Camp Nou que estarà buit, però que com sempre també el Barça voldrà fer fort. Els 11 futbolistes que el partit del Gamper són els que avui formaran d'inici contra el Villarreal. Neto serà el porter titular, defensa en línia de 4 amb Sergi Roberto com a lateral dret, Jordi amb a lateral esquerra, amb Piqué i Lenglet, Maria de centrals, amb aquest doble mig central, quan ja ens hem acostumat en aquesta pretemporada, format per Sergio Busquets i Frenkie de Jong, per davant aquesta línia de 3, de moment la col·loquem en les posicions que van ocupar aquests jugadors el dia del Gamper, amb Ansu Fati per l'esquerra, amb Griezmann a la dreta, amb Coutinho a la mitja punta, i el davanter centre és el pitxitxi de les últimes temporades, el capità Leo Messi. Per tant, els fitxatges de moment confirmats per aquesta temporada, com Pjanic, com Trincao, com Pedri, comencen el partit des de la banqueta, així que Koeman no fa canvis del mateix 11 que el dia del Gamper per començar la Lliga contra el Villarreal. Ansu. Piqué, el 5, Sergio.
Atenció a la passada de profunditat cap a Jordi Alba. Des de l'esquerra, Jordi Alba, pilota enrere, per Ansu, rematant-s'ho, gol, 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 attack with a lot of space. Philippe Coutinho opens to the left and Ansu Fati scores the second goal for Barca. 2-1, there we go, Leo Messi! And the goal for the Argentinian. Barcelona 3, Villarreal 0. Centra Messi! Far away from the Villarreal, get a buen equipo.